El que ha sigut considerat com a millor porter de la Lliga SmartBank, l'arlequinat Ian Mackay, deixa el centre d'esport Sabadell després de dues grans temporades. El porter va ser clau en l'ascens de l'equip a la segona divisió i ha sigut una peça fonamental per mantenir l'equip en la lluita per la permanència fins a l'última jornada. Mackay torna a l'equip i ciutat de la seva infància, al Deportivo de la Coruña, amb l'intenció de tornar-lo a la Lliga Professional. L'equip gallec també serà la temporada vinent a la nova Primera Federació Espanyola. L'exporter arlequinat destaca que va rebre ofertes de la segona divisió, però les arrels familiars van decantar la balança. Tengo oferta, bueno, tenía ofertas de segunda división de Tenerife, Mirandés, algún equipo más, y al final ni les hice pues caso, porque cuando me llamó el Depor ya no me lo pensé. Creo que estoy suficientemente maduro para volver allí. Quiero demostrar pues que soy portero muy apto para el Depor y al final, pues ya te digo, intentar ayudar a mi ciudad y al equipo de mi corazón, porque yo desde niño siempre fui aficionado del Depor, pues a volver a la Liga Profesional. Ian Mackay va destacar que ahir confiava en la permanència de l'equip, però la inesperada derrota de l'Sporting i un Rayo Vallecano incapaç de marcar el Lugo van trencar els somnis del porter, que tanca així la seva etapa a l'equip arlequinat sense poder haver gaudit d'una creu alta plena de públic. Mackay també destaca la gran qualitat dels equips que conformen el grup d'aquesta nova lliga, en la qual el Sabadell lluitarà per l'ascens, però el porter avisa que calen esforços. El grupo del Sabadell lo veo muy, muy complicado, la verdad. Cuento tranquilamente con 11-12 equipos que van a luchar por el playoff y por quedar campeón. Creo que tiene que reforzarse muy bien el equipo para poder disputarle a grandes equipos como hay en esta categoría. Y de nivel veo una segunda división un poco menor, pero con muy, muy buenos equipos que pueden estar tranquilamente cualquier equipo en la Liga de FP. Ian Mackay recalca que la seva marxa al Deportivo no es deu a motius econòmics. Les ofertes rebudes des dels equips de segona A eren més abundants, però els motius familiars eren més importants. El porter es va acomiadar de tots els arlequinats donant-los les gràcies i demanant que recolzin i donin suport al centre d'esport Sabadell. També va demanar que confiïn en l'equip, ja que creu que tornaran al futbol professional.